Bueno, el partit d'avui, jo crec que ha sigut un partit on nosaltres veníem amb ganes de començar a sumar els 3 punts i crec que no l'hem acabat de competir. La primera part marxem 3-0 amb 3 gols que jo crec que no hem estat prou contundents o no hem estat prou intensos en seguir jugades i, bueno, és una categoria que ja sabem, portem molts anys, que si perdones o si regales, pues, no, ells no perdonen en aquestes ocasions. I la segona, tot i que hi havia moments que intentàvem acostar-nos al marcador, crec que no hem acabat d'estar mai al partit i bueno, pues, no ha pogut ser avui. Jo crec que sí, veníem començant la temporada, després de venir d'una temporada passada molt bona, amb ganes de començar forts, només són 3 partits, però jo crec que tots teníem ganes d'aquests 3 partits ja tenir més punts dels que tenim i més sent a casa avui també és un resultat que fa mal per revoltat i per tot. Sí, veure, realment al final és culpa meva perquè els dones una raó perquè et puguin expulsar. Jo amb una broga no era anar a agafar aquella pilota i bueno, la veritat ha cregut així i no podem fer més, fallo meu. Bueno, ara aquest cap de setmana descansem, que és el de novembre, després anem al camp de Jesús Maria, que és un equip que juga molt bé, tenim un grup que és Barcelona, que és un grup on juguen tots molt a futbol sala, però bueno, jo crec que amb treball i en tot moment creient-nos que podem i sempre amb intensitat i treball, els partits s'han de poder treure. Doncs vinga, sort.